Bueno, m'agradaria orientar-me una mica i doncs conèixer les universitats en les que podria estudiar y pues orientarme un poco a ver qué quiero hacer porque aún no lo he elegido bien, tengo dudas y pues vengo a ver si me orientan un poco. Jo personalment i molts de la classe pues, tenim dubtes en qué fer. Un campus extenso, con muchas posibilidades, muchos recursos. Pienso que el que quiera estudiar una carrera que esté dentro del plan de estudio de esta universidad pues es muy buena opción. Teniu conveni en molts llocs, vull dir que també l'Erasmus et permet fer en molts llocs del món, no? Yo creo que lo que más llama la atención es sobre todo la posibilidad que ofrecemos de dar prácticas ja des de segundo de carrera. La noia que mateix ha comentat que hi havia unes d'hotels i de recepcionista i, bueno, no sé, potser m'agradaria i no ho havia pensat abans. La veig com la millor opció, sincerament, jo des d'un principi ja sabia que era la que més m'interessava i si hagués de fer la primera opció seria la UAB. Hi ha tres grans focus, un és el tema idiomàtic, l'altre és el tema de gestió d'empreses turístiques i del sector hoteler i un tercer que és el tema de les pràctiques. Tenen un bon professorat que donen una bona carrera i que sobretot també m'ho poden enfocar més cap l'àmbit que jo vull. I després també una mica la forma de treballar, que facin moltes pràctiques i això és el que més m'ha cridat l'atenció. Bueno, les sorprende sobre todo nuestra especialización de detective privado, les sorprende el tema de que estamos en una liga de las universidades de seguridad de toda Europa, somos la única universidad española, que hacemos prácticas con comisariadas de policías locales, con bomberos. Ho veig una bona feina ja sortida, ara més que mai, sobretot. Del tema del grau, que més els crida l'atenció és el fet que són estudis multidisciplinars i que formen a professionals de la seguretat. És a dir, el que els donem l'oportunitat és que es formin de forma integral i que puguin donar resposta a qualsevol dels riscos. És molt de treballar també a fora, amb altres països i el comerç, també interessant. Estan donant un servei de qualitat i els professors que venen també del que és el món laboral, així que t'estan explicant les seves experiències i jo crec que això és un valor afegit. Molt innovador i doncs, que és una porta a veure, que pot estar molt bé. I també que moltes empreses s'internacionalitzen cap a Xina perquè és una molt bona competència allà. Aquest cicle és un cicle molt transversal, té una alta ocupabilitat en aquests moments. Sincerament, jo venia sense cap idea i he sortit amb més idees i amb opcions de veure què puc fer l'any que ve. Jo, quan penso en la UAB, penso com una família, no? I m'agrada. M'agradava molt l'ambient que havia molt bon rotllo. Gaudeixes d'una altra manera, a més et motiva més per estudiar perquè estàs en un ambient totalment d'estudi, d'investigació. L'Autònoma s'ha de viure!